L'alcalde de Salou acusa la Generalitat de perjudicar el teixit comercial i la imatge del municipi presentant-lo com una localitat de risc partint d'un criteri d'anàlisi de les dades de contagi erroni. Granados adverteix que l'avaluació del risc es fa prenent com a referència el padró i no té en compte el creixement demogràfic del municipi per les segones residències i el turisme, fet que multiplica el risc a Salou. I això és un fet molt greu, perquè nosaltres vivim de la imatge i vivim de la seguretat. Seguretat també sanitària. I el que no és normal és que ens falsegi d'aquesta manera les dades per dir que Salou està en el top. Això és una fal·làcia, però insisteixo, no és un problema d'ara. És un problema d'Esquerra Republicana que no és sensible al turisme. En aquest sentit, el ple salouenc ha aprovat una moció per demanar a la Generalitat que canviï el sistema. Ho ha fet amb els vots favorables de tots els grups, excepte Esquerra, qui no creu que ara s'hagi de dubtar del Procicat. A Salou volem canviar el consens de la comunitat científica i passem a un segon terme les necessitats del nostre teixit comercial. Ara no és el moment d'anar en contra de les decisions del Procicat, ans al contrari. Remem tots junts per donar suport als experts per a sortir d'aquest malson, tots plegats i el més aviat possible. En la mateixa moció s'ha aprofitat també per reclamar una modificació de la normativa del Procicat que regula l'horari comercial. Es demana poder allargar el tancament, ara fixat a les 10 del vespre fins a la mitjanit en municipis turístics com Salou. De fet, aquesta és una demanda que encara abans de l'aprovació d'aquesta moció, el mateix alcalde ja havia fet arribar a la Generalitat. S'argumenta que és necessari canviar la mesura el més aviat possible per no perjudicar el teixit comercial en el seu moment de major activitat durant la temporada d'estiu.